Lluís Segarra, notícia del Facebook i del món de la ràdio. Doncs mira, sí, precisament que l'altre dia estava escoltant el Toni Marín al matí i ens recordava de Radio Reloj i el ding-dong i allò de donar l'hora a cada moment. Doncs precisament Radio Reloj, que era Radio Espanya Barcelona, cadena catalana, doncs dos antics professionals d'allà, l'Albert Malla i el Toni Mascaró. Albert Malla, que també segueix el nostre programa i que li agraïm sincerament, molt conegut radiofònicament parlant de Lluís Segarra. La salutació també a l'Albert Malla. I el Toni, que està com ràdio ara mateix, doncs han fet un grup de Facebook on intenten d'alguna manera reagrupar tota la gent que van participar d'aquella antiga emissora de les Rambles. O sigui que si aneu al Facebook, poseu allà Cadena Catalana, sortiran dos grups, un d'ell i un altre. A veure, de la taula, qui hagués fet ràdio a Rambles era 126, que aixequi la mà. Lluís Segarra, ell va fer programes amb Jaime Baguera. Va començar, hauria ser el 78 o 79. També fórmula musical, no? Sí. Vull dir que va fer moltes hores. No era fórmula. Bueno, llavors podien posar el que programació musical, molt bona matització. Lluís Segarra, que és on tu vas començar professionalment a la ràdio. En Paco Rubio anava, diguem-ne, a formar part d'un grup de gent que era los Chicos de Mario, com a col·laborador. Joaquim? No, a veure, no hi participava, però hi anava cada setmana amb el meu pare, que gravaven un espai que es deia Miscelània de la Muntanya, que sortia a finals dels 50, començaments dels 60, i es feia amb tota la part dramàtica, amb la col·laboració dels grups amateurs de Barcelona, i cada setmana es gravava aquest espai, que per gravar-lo, que durava una hora, trigàvem potser 2 o 3, o sigui que ens hi passàvem tota una tarda en el famós estudi que hi havia entrant a l'esquerra al final, un balcó. Aquell balcó que quan passava la cavalcada dels Reis a Barcelona sortia un locutor ja a fer la transmissió. No, jo estava assegudet allà escoltant la gravació i tot eren efectes molt manuals. Recordo molt perfectament quan entraven a la dreta hi havia l'emissora d'FM,